El gegant del Pi, en Fort Farell. Fa molt i molt de temps, quan els boscos eren espessos i plens d'animals, a prop del poble de Caldes de Montbui vivia un pagès molt especial, en Fort Farell. Era alt, treballador i molt bondadós. De tant treballar la terra s'havia fet molt fort, tan fort i gran que era gegant. Sempre ajuda a tothom del poble, inclús pujava a dalt d'un turó on des d'allà vigilava els boscos, els camins i els camps perquè res dolent passés. Aquell pagès, encara no ho sabia, però un dia tothom el coneixeria com el gegant del Pi. Un matí, mentre treballava al camp amb els seus bous, va sentir una veu que el cridava. «Bon dia tingui, bon home, que vaig bé per anar a Barcelona». El pagès es va girar i va veure un home alt i gros que portava una biga de ferro molt pesada. «Sí, i tant», va dir el pagès. «Seguiu aquest camí tot recte i arribareu a Barcelona». Però aquell home semblava preocupat. «No heu sentit a parlar del gegant que viu a la ciutat?» «No pas», va respondre el pagès. «És un gegant molt dolent. Espanta la gent, trenca cases i fa fugir els nens. A la ciutat tothom té por. El rei ha demanat ajuda a qui sigui prou valent per plantar-li cara». El pagès va mirar el camp, el poble i el bosc tranquil que l'envoltava. No li agradava gens la idea que la gent visqués amb por i menys que algú pogués fer mal als nens. Va notar com una ràbia li sortia del cor. Tenia que fer alguna cosa. «Si aquest gegant fa mal a la gent», va dir finalment, «algú haurà d'aturar-lo». Així que va arrencar un gran pi amb arrels i tot per fer-se un bastó, i va començar el camí cap a Barcelona. Quan passava pels pobles, la gent es quedava bocabadada en veure aquell home tan alt amb el pi a la mà. Amb 4 passes gegants va arribar a les portes de Barcelona i va poder parlar amb el rei. «He sentit que hi ha un gegant que espanta la gent». El rei li va oferir menjar i descans abans del combat, però de sobte va aparèixer el gegant de la ciutat. Era molt alt i molt gros, però això no era suficient per parar el Fort Farell, el pagès més fort. Sense dir ni una paraula, el gegant de la ciutat va començar a empènyer-lo i a donar-li cops. El pagès era un home pacífic, però no deixaria que aquell gegant continués fent mal als nens. Així que, per sorpresa, entre cops i cops que rebia, el va agafar per les cames i el va llançar amb tanta força que el gegant de la ciutat va sortir volant per sobre de la muralla i va caure fora de la ciutat. La plaça es va omplir de gent que sortia de les cases i cridava: «Visca! Visca és el gegant del Pi!» Després d'aquella aventura, el gegant va recollir el seu bastó i va començar el camí de tornada cap a casa. I alguns començaven a cantar: «El gegant del Pi! Ara balla! Ara balla! El gegant del Pi! Ara balla pel camí!» Quan va arribar al seu poble, Caldes de Montbui, es va sentir molt cansat. Va pujar fins al capdamunt del turó on sempre vigilava, i es va estirar sota uns pins per descansar. Primer va recolzar el cap, després va deixar la panxa rodona mirant al cel, i finalment va estirar les cames llargues cap al bosc. Després d'aquell gran viatge ajudant la gent, el gegant estava esgotat i es va adormir molt profundament. Va dormir tota la nit. Primer l'endemà encara dormia. Van passar els dies, els mesos i els anys. El vent, la pluja i el sol van anar cobrint amb terra, herba i arbres. A poc, el seu cos es va convertir en part de la muntanya. Per això, si mireu bé la muntanya del Farell des de Caldes de Montbui, veureu una cosa molt curiosa. La muntanya sembla un gegant estirat. Hi ha qui diu que és el gegant del Pi, que encara descansa després d'haver salvat la ciutat. I quan el vent passa entre els pins, potser és la seva respiració mentre dorm. Així que si algun dia pugeu al Farell, camineu amb calma i escolteu el bosc, perquè potser descobrireu el gegant adormit. I recordeu caminar en silenci, perquè encara està descansant mentre protegeix Caldes de Montbui. I conte contat, conte acabat.